Hola, sóc la Marta, visc a Sitges i tinc 19 anys. Sitges és una vila costera situada a uns 30 minuts de Barcelona. A casa som 4, els meus pares, el meu germà gran i jo. Des de ben petits que el meu germà i jo ens hem portat molt i molt bé. Porto navegant des de molt petita, però no va ser fins als 15 anys que em vaig atrevir a competir. Toco el piano des dels 6 anys. El vaig començar de molt petita i actualment és l'eina perfecta per relaxar-me i desfogar-me. I toca viatjar. Ens anem fins al sud d'Anglaterra, concretament a Bournemouth. Bournemouth is located in the south of England. There I lived with a host family and with different roomies from around the world. I ara us parlaré d'elles, de les meves nenes. Portem juntes gairebé totes des de P3 i sempre hem estat a les bones i a les dolentes. I quedar amb elles és com oblidar-se de tot el que passa al món. I això és tot. Espero que us hagi agradat la meva carta de presentació.